Soc la Lorena Medina Cobos, tinc 20 anys i sóc membre de l'equip nacional de gimnàstica artística femenina. Actualment porto 12 anys entrenant al Club Egiva i he tingut l'honor de participar en diverses competicions internacionals com europeus i copes del món. Em fa molt feliç ser referent per als nens petits en aquest projecte perquè penso que és molt important i em fa il·lusió també perquè jo quan era petita tenia referents i si ara jo la referent doncs em fa molta il·lusió i em posa molt feliç i penso que és molt important que els nens petits practiquin esport i que és molt important perquè porta molts bons valors.